Comença a Sabadell el tercer congrés internacional. Hola, què tal? Molt bona tarda. Comença a Sabadell el tercer congrés internacional d'innovació en la gestió i el tractament de residus municipal, RENOVA, un certamen que abordarà els reptes d'aquest sector. Us ho expliquem de seguida abans del sumari. Aquest dissabte comença oficialment la campanya de Nadal a Terrassa, l'encesa dels llums, la inauguració del pessebre i activitats comercials i culturals ompliran les festes amb l'objectiu de dinamitzar el comerç. Els comerciants i l'Ajuntament de Cerdanyola s'oposen a un possible macrocentre comercial al seu terme municipal. L'Institut Català del Sol hauria iniciat els tràmits per construir 200.000 metres quadrats de botigues i oci. La Fundació Torre del Palau redita un llibre de l'historiador Salvador Cardús, avi del sociòleg, sobre Terrassa a l'època dels segadors, una versió de les primeres confrontacions entre Catalunya i Espanya. Perquè el sistema de recollida selectiva que hi ha al Vallès Occidental sigui viable, hauria d'ampliar-se a altres comarques. És un dels temes que s'han analitzat en la primera jornada del tercer Congrés Internacional de Gestió de Residus, organitzat pel Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental i l'Agència de Residus de Catalunya. Un quilo d'escombraries per habitant i dia són les dades de generació de residus de la comarca que han retornat als nivells de 1997, molt lligades a la davallada del consum i la crisi. Aquest fet, que mediambientalment es pot llegir amb optimisme, també té conseqüències. Posa en perill la sostenibilitat del sistema. Aquest és un dels reptes de la gestió dels residus en el marc d'una economia verda, un dels temes del tercer Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i el Tractament dels Residus Municipals, RENOVA. Els experts diuen que per fer viable el model de recollida s'ha d'ampliar l'abast de les instal·lacions. Per tant, aquestes instal·lacions puguin donar servei a molts municipis i a molts territoris que estan bastant més enllà del que és el Vallès Occidental. Per tal de garantir, per una banda, la viabilitat de les instal·lacions, però també per garantir que la resta del territori, especialment doncs, el Vallès, el Berguedà, les comarques que estan al voltant nostre, doncs, puguin anar assumint el canvi de model i, per tant, anar complint amb les directives europees. El certamen, amb 300 assistents i una vintena d'empreses col·laboradores, s'ha consolidat, segons els organitzadors, com a punt de trobada i intercanvi per a empreses i administracions del sud d'Europa. El fet de no centrar-se en els problemes, sinó en les solucions, i aquesta visió, no a curt termini, sinó aquesta visió més estratègica i més de futur, sens dubte, doncs és l'èxit d'aquest congrés. També es parlarà de la creació d'ocupació, les oportunitats de les empreses a països emergents, les possibilitats energètiques dels residus o la necessitat de complir les directives europees que fixen arribar al 50% de la recollida selectiva al 2020. Durant el Congrés es presentarà l'acord entre el Consorci, la Politécnica i l'empresa Ferrovial Servicios per diagnosticar la situació actual a Catalunya i fer la projecció pel 2025-2030 i s'assignarà un protocol per portar RENOVA al Brasil el 2014. Com obtenir finançament per millorar i innovar les empreses? Aquesta pregunta ha intentat respondre una nova jornada al Quadrant Punt Zero, organitzada pel Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i Lidertecna Ingenieros. Els assistents hi han pogut conèixer les darreres novetats per finançar projectes de recerca i desenvolupament. Quadrant Punt Zero ha acollit aquest dijous la jornada Fonts de finançament per a millora tècnica i tecnològica de les empreses. L'han organitzat el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i la consultora Lidertecna Ingenieros. L'objectiu és assessorar les empreses innovadores de qualsevol sector que vulguin invertir en millores tecnològiques. La jornada, gratuïta, ha comptat amb la participació d'especialistes de diversos àmbits del sector privat i també del Ministeri d'Economia. En la primera sessió s'ha explicat el concepte d'innovació aplicat a l'empresa. La segona ha servit per donar a conèixer les últimes novetats en el finançament de la recerca i desenvolupament. S'hi han exposat casos pràctics de simulació de rendiments financers. La jornada s'ha completat amb una exposició sobre la certificació de sistemes de gestió d'R+D i una sessió sobre deduccions fiscals en recerca i la nova llei d'emprenedoria.
Aquest Nadal diferents activitats comercials i culturals ompliran els carrers de Terrassa. Aquest dimecres s'ha presentat la campanya d'aquestes festes, un conjunt d'iniciatives que fan una aposta clara pel comerç de proximitat. Comerços, diguem-ne... Una campanya austera, solidària i que aposta pel comerç de proximitat. D'aquesta manera ha definit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, la campanya de Nadal d'aquest 2013, que comença oficialment dissabte amb l'encesa dels llums i la inauguració del pessebre. En la presentació davant la Torre del Palau, Ballart ha estat acompanyat per representants dels diferents eixos comercials de la ciutat. L'alcalde ha aprofitat per donar unes xifres econòmiques optimistes. Si l'any 2012 hi va haver 293 altes activitats econòmiques a la ciutat, enfront 374 baixes, aquest 2013, i la dada és del dia 26 de novembre, tenim 270 altes i 233 baixes. Per tant, malgrat que sigui lleu, veiem doncs, que hi ha un petit canvi que penso que no ens ha de fer treure conclusions precipitades, evidentment, però sí que és una llum d'esperança, que és un bon senyal que ens indica doncs, que hi pot haver un canvi de tendència. Activitats comercials i culturals ompliran les festes amb l'objectiu d'atreure la gent al carrer i dinamitzar el comerç. No hi faltaran les més tradicionals, com les fires de Santa Llúcia i la d'hivern, la festa de la Llufa, l'arribada del Patge Xiu-Xiu i la cavalcada de Reis. D'altra banda, torna al Saló Juguem, rebatejat com a Juguem Més, i al Festival de Dames Màgiques, que es trasllada del mes de juny a principis de gener. Tampoc hi faltaran el teatre i la música amb el cicle Sons de Nadal i Nadal a la Seu. A més, cada eix comercial oferirà les seves pròpies promocions, tallers i activitats. Terrassa fa Nadal, no? Vendre la potencialitat global de la ciutat, de tot allò que ofereix la ciutat en dies tan assenyalats, perquè una cosa, diguem-ne, compensa l'altra. L'activitat comercial, amb la seva dinamització a l'entorn del comerç de proximitat i també doncs, aquella activitat cultural que acompanya i que fa atractiu doncs, passejar pels carrers de la ciutat, sortir a veure esdeveniments. Creu Roja organitza un any més la campanya de recollida de joguines i el Rebost seguirà recollint aliments per a les famílies més necessitades al carrer de Santa Maria Mazzarello. La campanya de Nadal té un cost de 3.300 euros. Marxem ara fins a Cerdanyola. Aquests dies s'ha parlat de la possibilitat de construir un macrocentre comercial al municipi. L'Ajuntament ho ha negat i els comerciants s'oposen frontalment al projecte. Els comerciants de Cerdanyola no volen ni sentir a parlar d'un possible macrocentre comercial al seu terme municipal. Aquesta setmana ha sortit en premsa que l'Institut Català del Sol ha iniciat els tràmits per construir 200.000 metres quadrats de botigues i oci en uns terrenys propers al Sincrotró Alba i en façana a l'autopista AP7 molt ben comunicats. És la zona coneguda com a centre direccional Parc de l'Alba. L'Ajuntament, copropietari dels terrenys, de seguida ho ha desmentit. Assegura que el pla director de la zona, aprovat inicialment al juliol, encara està en fase d'al·legacions i, per tant, pendent d'aprovació definitiva. El pla contempla 450.000 metres quadrats d'ús residencial, 1.500.000 de metres quadrats del Parc de la Ciència i 260.000 metres quadrats a superfície terciària, ja sigui comercial, oficines o hotels. En el seu comunicat, l'equip de govern de Cerdanyola assegura que no s'ha iniciat la comercialització de cap parcel·la del Parc de l'Alba. Les associacions de comerciants, ara agrupades en una de sola, també rebutgen aquesta possibilitat. Home, podria significar un greu perjudici pel comerç local de la ciutat, ja que al tenir un pol de referència allà d'un centre comercial, doncs crear un centre de comerç molt potent. No? I clar, deixar el centre, el nucli de la ciutat, aïllat comercialment i com a referència. Els comerciants de Cerdanyola tenen previst reunir-se aquesta setmana amb la Confederació de Comerç de Catalunya per tractar el tema. De fer-se realitat, el centre comercial seria el més gran de Catalunya i gairebé duplicaria el de la Maquinista de Barcelona. Cirsa continua amb bons resultats financers. A 30 de setembre, la companyia terrassenca havia aconseguit un benefici operatiu de 252 milions d'euros. La xifra representa un increment del 5% respecte al mateix període de l'any passat. La multinacional del joc i l'oci, la terrassenca Cirsa, ha guanyat 252,3 milions d'euros, un 5,1% més que el 2012 en els primers 9 mesos de l'any. En aquests comptes no hi ha un pagament extraordinari de 36 milions d'euros segons una demanda italiana del 2007.
Els ingressos per explotació se situen ara en més de 1.176 milions d'euros, una xifra similar a l'any anterior. Segons l'empresa, la companyia continua prioritzant l'eficiència i la productivitat junt amb programes i mesures de contenció de despesa, la qual cosa ha permès al grup un creixement sostingut i equilibrat i complir així els seus compromisos amb els mercats. Dins un context de debilitat econòmica generalitzada, Cirsa ha crescut en la divisió de casinos a Llatinoamèrica amb la incorporació de noves màquines per tota la zona, l'ampliació de la divisió Sales a Panamà i el desplegament d'un sistema de pagament amb tiquets a Colòmbia. A Espanya, la bona temporada turística ha permès la millora general dels resultats. Aquí ha ampliat l'oferta en 4.500 màquines per arribar a les 25.300 actuals. La divisió de fabricació i venda de màquines Unidesa manté un sòlid 55% de quota de mercat. Per tot això, Cirsa confia arribar als objectius de negoci per aquest any, que atribueix a la seva política econòmica d'empresa. Aquest dimecres a la tarda, l'exfiscal en cap del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, José María Mena, ha fet una conferència col·loqui a la sala d'actes del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Mena ha parlat del funcionament de la jurisdicció penal i temes com ara el jurat popular, les acusacions populars o els casos de corrupció política, que qualifica de delinqüència de moqueta. L'acte estava organitzat per la comissió del col·legi i tots els escrits al torn d'ofici penal estaven obligats a assistir-hi. José María Mena va ser nomenat fiscal en cap del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el 1996, càrrec que va exercir fins la seva jubilació el 2006. Des del seu càrrec va destacar pel seu progressisme i per enfrontar-se al fiscal general de l'Estat, Jesús Cardenal, en negar-se a repatriar menors d'edat estrangers indocumentats. Mena també va recolzar el jutge de l'Audiència Nacional, Baltasar Garzón, quan va ser denunciat per investigar les desaparicions i crims del franquisme. Actualment presideix l'Associació Catalana de Juristes Demòcrates i el 2010 Mena va rebre la Creu de Sant Jordi. Humana sale corriendo en horas de la noche y encuentra unos policías que la... L'Associació de Mestres Alexandre Galí presenta el llibre de la 16a Setmana de l'Ensenyament, celebrada el maig de l'any passat. Un document que pot ser molt útil per als professors ja que recull les conclusions de les sessions de treball que es van fer i que el 2012 van girar entorn les noves tecnologies en l'aprenentatge de les llengües. L'Associació de Mestres Alexandre Galí ha presentat el llibre de la 16a Setmana de l'Ensenyament, celebrada el mes de maig del 2012. L'objectiu és recollir les conclusions de les sessions de treball que es van fer amb conferències i debats perquè siguin una eina pedagògica per als professors. En aquella edició, el tema central va ser com les noves tecnologies podien ajudar a l'aprenentatge de les llengües. Un dels aspectes tractats va ser la introducció, per exemple, de la realitat augmentada. Depèn de l'ús que en fem, però jo crec que sí que s'han d'introduir les noves tecnologies i no ens quedarem mal com si volem. És veritat que no caldria canviar res, d'acord? Però jo crec que ens obren moltíssimes possibilitats, val? De treballar el mateix que hem de treballar, val? Que és la llengua, però amb moltes més eines. Val? No vol dir que no utilitzem algun llibre, que no utilitzem llibres que no utilitzem, però les noves tecnologies ens ofereixen poder anar més enllà i no quedar-nos amb el llapis i amb el guix i la pissarra. La Setmana de l'Ensenyament és una mostra del que fan els centres públics educatius a Terrassa. Les sessions del 2013 i el 2014 giren al voltant de l'Anella Verda de Terrassa. Cada mestre apadrinarà una part de l'anella per utilitzar-la com a eina educativa per als alumnes. Aquest diumenge el Teatre Principal acollirà l'acte de proclamació dels terrassens de l'any 2013, uns guardons organitzats pel Social que enguany reconeixen la trajectòria de Sílvia Alcàntara, Maria Galí, Rafael Aróztegui i Andreu Enric. Repassem aquesta setmana alguns d'ells. Comencem pel president d'Aigües de Terrassa i la Cambra de Comerç, Maria Galí. Va néixer el 10 de setembre de 1952. Ha estat director general de Mina d'Aigües de Terrassa des de l'abril de 1985 fins al juliol de 2013, però continua sent president d'aquesta entitat i de la Cambra de Comerç des de fa 7 anys. Maria Galí és un dels 4 terrassencs de l'any 2013, un guardó que rebrà el proper 1 de desembre. Des de la seva vessant empresarial ha pogut dedicar recursos a projectes socials i benèfics que han estat assenyalats especialment pel jurat dels premis. Una empresa com és la nostra, que a més presta un servei públic bàsic i fonamental,
ha de tenir una gestió de lo que se'n diu responsabilitat social corporativa realment creïble i realment assumida plenament. Jo la responsabilitat social corporativa me l'he cregut sincerament i plenament. Galí comparteix el reconeixement amb els treballadors de les dues entitats que representa. Però moltes de les coses que i mèrits que se m'atribueixen probablement són més mèrits de les entitats en si que no pas de la meva persona. Galí agraeix la distinció tant a les persones que han proposat la seva candidatura com al jurat que l'ha escollit i reitera la seva estimació per la ciutat de Terrassa. És un reconeixement directíssimament vinculat a una de les coses que jo he procurat estimar més aquesta vida que ha sigut la ciutat de Terrassa. Assegura que la ciutat de Terrassa millora amb la contribució de tothom. Comencem els esports avui dijous amb atletisme i és que els amants d'aquest esport tenen una nova cita el proper 15 de desembre. Ja es poden inscriure al 5è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. Com ja es va fer l'any passat, 50 cèntims de l'import de la inscripció es destinaran a la Marató de TV3. El Club Natació Terrassa organitza el 15 de desembre el 5è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, prova inclosa en el circuit català de duatló de muntanya i en la Lliga de Clubs. Les inscripcions a totes dues curses ja estan obertes i es poden fer a través de les pàgines web de la Federació Catalana de Triatló i de l'organització, que inclou informació detallada de la competició. El nombre màxim de participants és de 375 en la duatló i 450 en la cursa. El recorregut no canvia respecte a l'última edició. La cursa de muntanya arrencarà a les 9 del matí des del barri de Can Roca i constarà de 10 quilòmetres, gairebé íntegrament per un terreny sense asfaltar i per dins del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Una hora i mitja més tard serà el torn del duatló, que estarà format per 3 sectors, 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 més en bicicleta i 3 finals de cursa. Com ja és habitual cada any, al barri de Can Roca estarà ubicada l'àrea de transició i el village, on es repartirà la bossa d'obsequi per als participants. També hi haurà una xocolatada i es realitzarà un sorteig de material esportiu entre tots els corredors. Els serveis de dutxa i de rentat de bicicletes se situaran a les instal·lacions del natació al Pla del Bonaire. Les inscripcions a la cursa costen 10 euros si es té llicència federativa, si no, són 12. El duatló és de 21 a 33 euros, excepte la categoria júnior, que tindrà un preu de 3 o 15 euros si s'està o no federat. Com en la quarta edició, 50 cèntims de l'import de la inscripció es destinaran a la Marató de TV3, dedicada a les malalties neurodegeneratives. No deixem l'àmbit de les curses de muntanya perquè el triatleta del Club Natació Terrassa, Cicles Morenito, Manel Casoni, va participar el passat dissabte en la primera edició de l'Ultratrell de Collserola. Aquesta cursa de resistència, només apta per als esportistes més ben preparats, comptava amb tres modalitats diferents, una prova de 21 quilòmetres, una de 43 i finalment una altra de 74 quilòmetres al voltant d'aquest parc natural. El triatleta de natació va obtenir una meritòria tercera plaça en la prova de 43 quilòmetres, aturant el crono en 4 hores, 22 minuts i 34 segons. Casoni només va ser superat per Carles Sánchez i Salvador Milian, primer i segon respectivament. Parlem ara de la Lliga Nacional de Corfbol. L'assessoria Vallparadís es va emportar al derbi local contra el Sant Llorenç, disputat el passat diumenge i que va acabar amb un tanteig d'11 a 29. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela, que actuava com a visitant, va demostrar des d'un principi per què és el líder sòlid de la Lliga. Un parcial de sortida d'1 a 8 en els primers 12 minuts, amb cistelles de 5 jugadors i jugadores diferents, va deixar encarrilat el partit. El descans al Vallparadís ja guanyava per 5 a 17, una diferència que encara va augmentar més en la segona meitat. Laia Rosa, amb 8 punts, va ser la màxima encistelladora del partit. El seu equip continua primer, mentre que el Sant Llorenç ocupa l'última posició. ...8 a 81. Aquest va ser el marcador que van assolir els carboners en el seu darrer partit. El conjunt agarem va ser molt superior al Ripollès i continua encapçalant la classificació al seu grup de la tercera catalana.
El club de rugbi Carboners de Terrassa continua ferm al capdavant de la classificació al grup nord de la tercera catalana. El conjunt que dirigeix David Jiménez no va tenir pietat del Ripollès, equip de recent creació, a qui va derrotar per un contundent 8-81. El partit es va disputar a Vic, ja que el conjunt de la ciutat de Ripoll no disposa de camp al seu municipi. Fluixa primera meitat dels agarencs, tot i que al descans van poder marxar amb un clar avantatge de 8-20. Els assajos aconseguits per Alfonso Bach i David Cabrera, sumats als xuts de transformació de Manuel Cano, van permetre als carboners marxar en el marcador. Els locals, però, van retallar distàncies al final del primer temps. A la segona part, els terrassencs van ser molt superiors i en cap moment van donar opcions al seu rival a que pogués escurçar les diferències. Parcial de 0-61 definitiu. Els carboners, amb 5 victòries en 5 partits, són líders en solitari. Diumenge visiten el quart classificat, el Mataró, escenari aquest on els agarencs mai han pogut sumar la victòria. Nova edició del llibre Terrassa durant la guerra separatista Dita dels Segadors, de l'historiador local Salvador Cardús i Florença, avi del reconegut sociòleg. Una bona oportunitat per conèixer com van viure els terrassens al segle XVII i XVIII. La Fundació Torre del Palau reedita el llibre Terrassa durant la guerra separatista Dita dels Segadors, de l'historiador, arxiver i cronista local Salvador Cardús i Florença. Aquest dimecres al vespre, l'aula magna del Centre Cultural s'ha omplert en la presentació de la nova edició amb un pròleg del reconegut sociòleg Salvador Cardús i Ros, net de l'autor. Una versió de la història que narra les primeres confrontacions obertes entre Catalunya i Espanya, escrita de forma tenaç i rigorosa, tal i com era costum de l'autor. Aquí hi ha el perquè de tot plegat, és a dir, el que ve després no s'explica clarament sense el que havia passat 70 anys abans, amb un procés d'humiliació, perquè ja no era només una qüestió de guerra, era una ocupació militar amb un assetjament constant a la població civil i l'aixecament del Corpus de Sang el 1640. El detall en què s'explica la situació d'aquests anys aquí a Terrassa és impressionant. De veritat que si algú vol entendre com es vivia, en quines condicions, el que és una ciutat immersa en una situació de guerra. El llibre editat i exaurit el 1971 va néixer arran de la contestació de Cardús a un article de Josep Ventalló, on qüestionava el patriotisme dels terrassencs. Salvador Cardús i Florença va ser un gran defensor del patrimoni històric i artístic de Terrassa i creador de l'arxiu històric de la ciutat amb el suport del patronat Soler i Palet. Fill d'una família modesta, va acabar publicant una vintena d'obres abans de morir el 1958. Terrassa durant la guerra separatista Dita dels Segadors està editat per la Fundació Torre del Palau dins la col·lecció Els llibres de Terrassa. Els parlem ara de Joan Serra. Aquest vitraller de Sabadell ha rebut un dels diplomes del mestre artesà d'aquest any. Anem a conèixer una mica més la feina d'aquest autèntic mag del vitrall. És un treball realment molt alquímic, no? Una gran màgia amb la llum, amb tot el treball del vidre, amb el plom bàsic, no? És l'únic material que permet que una peça pugui aguantar 300 anys allà on està, no? En el ferro no aguantaria, es fondria tot, no? L'òxid se'l menjaria, en canvi el plom, que és molt dúctil, que permet ser soldat a baixa temperatura, etc., i en canvi permet fer aquest gran invent occidental, que és el vitrall que coneixem, no? Així és com defineix la seva professió el sabadellenc Joan Serra, vitraller de Sabadell, a qui la Generalitat ha reconegut aquest any el seu domini de l'ofici, el mestratge i la seva extensa tasca divulgativa. Ha dedicat 3 dècades de la seva vida treballant aquest taller del centre de la ciutat, probablement un dels pocs que queden a la comarca. La casualitat va voler que els vitralls es convertissin en la seva feina, però també en la seva devoció. Precisament també vaig estudiar a Terrassa uns anys, enginyeria tècnica, vaig veure que els estudis no eren el meu. Fent un viatge per Algèria, Marroc, i això vaig conèixer molt de prop el món de l'artesania i vaig dir això és el que m'interessa. Així és com Joan Serra va descartar altres artesanies, com el treball del cuir i de la ceràmica, i va decidir començar a formar-se, una activitat que no ha abandonat mai durant la seva extensa carrera i que ha compatibilitzat amb la difusió de l'ofici, la participació en conferències, l'organització de cursos i visites guiades al seu propi taller. Vaig ser autodidacta, després vaig poder anar a la Massana, vaig tindre la sort d'estar com a mestre, vaig tindre en Toni Gómez Solagran, que era un molt bon mestre vitraller, i després, doncs mira,
base d'anar treballant per aquí i per allà i anar fent un aprenentatge que és evolutiu. Sempre estàs aprenent en un ofici. Ha donat al seu taller familiar un enfoc bàsicament adreçat a particulars, que li permet atendre demandes tant modernes com clàssiques, així com restauracions. O sigui, hi ha una suma de coses que fan que aquell vitrall sigui acertat pel lloc on ha d'anar, no? I aquesta és la nostra feina. Vull dir, no és tant fer un vitrall d'autor, eh? Nosaltres diem que abans d'artistes som artesans, no? Nosaltres hem de fer la peça que s'adequi molt correctament en el lloc on ha d'anar, ja dic, sobretot pels gustos del client, que és el que l'ha de disfrutar. No? La demanda de vitralls hi és, però reconeix que aquest art no viu el seu millor moment. Per això espera que arquitectes i decoradors puguin donar aviat un nou impuls a aquestes composicions de llum i color. Ens acomiadem avui amb la música de Marilyn Manson i l'exposició Silencis de Pep Busquet, una mostra que podeu visitar a l'Alquímia Art, al carrer Sant Llorenç, número 18. Podeu continuar informats al terrassadigital.cat, a les xarxes socials i a la ràdio municipal de Terrassa, al 95.2 de la FM. Fins demà, que vagi molt bé. Bona tarda.